Els ingressos per intoxicacions a l'hospital venen sovint després de nits com aquesta. Un grup de veïnats de Cala Rajada denuncia que aquest nucli costaner es converteix durant les nits d'estiu del cap de setmana en un focus de brutó, bragues i, sobretot, renou. El renou, segons els veïnats afectats, supera els decibels permesos. Per denunciar-ho públicament, han format un grup a les xarxes socials que ja compta amb més de 700 seguidors. Front d'aquestes queixes, l'Ajuntament de Capdepera manté que es destinen 8 policies municipals a vigilar cada nit la zona i que ja s'han interposat prop de mig miler de sancions. Finalment, no aconsegueixen girar-lo damunt d'avall, però a prop s'hi fan. Són els estralls d'una nit d'estiu i alcohol a Cala Ratjada. La confluència de tres discoteques al vell mig d'aquest nucli costaner ha apurat la paciència dels veïns. El renou, segons les medicions, els propis afectats, supera els decibels permesos, però és que, a més, han de bregar amb l'incivisme d'alguns turistes que conceben el carrer com un urinari. I cada vegada la festa se fa més a de fora, dins el carrer, hi ha gent malalt que no pot dormir, no és insomnia perquè volen dormir però no poden, hi ha nens petits també que sofren d'això i cada vegada pitjor. Els afectats s'han organitzat com a associació i ja tenen un perfil al Facebook amb més de 700 seguidors que porten tot tipus de material. Es reuneixen cada dilluns i aclareixen que no van contra els turistes de cap nacionalitat concreta, sinó contra la permissivitat a què se'ls té avesats en venir a Mallorca. Tot el que fan aquí, en el seu país, no s'atrevirien mai a fer-ho. Simplement seria, deixen-los clar, que aquí hi ha una autoritat que en un moment donat vol aplicar la llei i que en un moment donat poden tenir problemes si fan aquestes coses mal fetes, com pixar al carrer, com cridar. La família Tetart són uns dels que més han sofert l'oci nocturn de la zona. Tenen un hotel d'interior de 3 estrelles prop de les discoteques. Ja l'han insonoritzat, però a vegades han hagut d'encarar les queixes dels clients. Hay gente que, claro, paga por estar tranquilo y paga un precio justo, pero paga un precio. Y cuando un cliente no quiere pagar o te viene con el lío del ruido que no ha podido dormir, ¿qué le tiene que decir? Davant la llau de queixes, l'Ajuntament de Capdepera alega que aquest estiu ja han interposat 427 sancions a persones, a hotels i a locals que incompleixen l'ordenança. Diuen que disposen de 8 policies durant les nits del cap de setmana, però que no poden fer més. De fet, sostenen, reben una cridada de sol·licitud d'assistència cada minut i mig.